Les obres d'urbanització del sector La Cisa en terrenys privats permeten a l'Ajuntament disposar d'un gran parc 100% públic de 100 hectàrees a cost zero pel consistori de Premià de Dalt. Això és conseqüència del conveni signat entre l'Ajuntament i la propietat privada fa anys, ja que abans la totalitat dels terrenys era privada. Bé, crec que és molt positiu pel nostre poble perquè disposar de 7 hectàrees d'espai públic que abans era privat, 7 hectàrees on hi haurà zona verda, hi haurà equipament, hi haurà espai per salut, oci i esport, i bé, esperem, i a més a cost zero pel nostre poble. Tot el cost d'urbanització i tot el cost de creació d'aquest espai verd va a càrrec de la part privada. Jo vull felicitar tota la gent que durant 20 anys ha estat dintre d'aquesta negociació, perquè al final crec que ha sigut el millor acord possible i ha sigut un molt bon acord pel nostre poble. I res, esperem que a partir de setembre poder-lo gaudir d'aquest espai magnífic que tindrem públic. Amb l'acord s'ha aconseguit d'una banda protegir l'entorn del santuari i del Mas de la Cisa i de l'altra baixar l'edificabilitat prevista a la zona al mateix temps que també es protegeix l'actual hort social. El projecte contempla la creació d'entre 85 i 89 habitatges, així com una renovació total de l'enllumenat de l'àrea. A més, es construirà una ruta saludable i patrimonial amb maquinària per practicar esport a prop dels Masos de la Cisa, que es mantindran com a equipament municipal. El conveni de l'urbanització de la Cisa va ser aprovat el 2007 i estarà acabat definitivament aquest any. Els privats seran qui financin un pla que s'ha topat fins i tot amb un estudi arqueològic de la zona. Hi ha hagut tot el tema d'arqueologia, que això també és una cosa a destacar, ja que des del primer moment, amb l'empresa que està portant i amb la propietat, es va estar parlant de que almenys vingués un estudi arqueològic aquí i que portés l'obra des de l'inici fins al final, el qual va funcionar perfectament, posats d'acord amb la Generalitat. S'està portant tot el tema d'arqueologia, que és el que més temíem, perquè en un moment determinat, per allà sabem que mos passa en la mina de Dosrius, hi ha una sèrie de valors que hi ha uns que ja hi eren i que ja els sabíem i uns altres que quan fas excavacions surten. Però amb la coordinació que hi ha hagut, tant per part de la propietat com per part de la Generalitat, s'ha pogut solventar tot. S'espera que les obres de rehabilitació de la Cisa concloguin entre el setembre i l'octubre d'enguany.